Ja ha fet el títol reina, ve de Rosa, rei, i a la Rosa, i ella es deia Rosa rei, i com que era una reina, doncs aquí faig el joc de paraules del seu nom amb el títol del llibre. I a la història de la Rosa, quan des que es van conèixer, i a poc temps de conèixer, es va posar malalta, va tenir càncer, i és tota la nostra història, la seva però la nostra conjunta, que van viure amb la malaltia de càncer, com a... que es va marcar història, però no és una història de càncer, sinó una història d'amor i una història de viatges, de vida, perquè ella, tots dos, però ella va ser la que va portar la marxa, que es van casar, que es van comprar una casa, un cotxe, vam anar a viatge de nou, vam anar a viatge a tot arreu, tot i estar malalta, tot i tenir càncer, la història que jo volia, l'homenatge que jo volia fer-li amb ella, és un homenatge amb ella a com va viure, tot i estar malalta, com va disfrutar i com va aprofitar la vida. Jo he volgut explicar, dic, aquí no hi ha res, no hi ha ni una coma, ni una cosa que no sigui veritat, tot el que hi ha aquí és real, però no he volgut que fos una història trista, tot i que Rosa va morir, o sigui que va patir càncer i al final va morir, no és una història trista, o jo no he volgut que fos trista, hi ha les coses bones que vam viure i explicada per capítols molt, molt diferenciats de tot el que va anar visquent. Hi ha tractaments, explico crec que molt bé com són els tractaments de quimioteràpia, de radioteràpia, dels càncer i tot el que comporta aquella malaltia, però està molt explicat de viatges i de vivències de tot tipus. És que té com dues fases, com que primer jo vaig fer-ho a l'octubre, va fer un any i mig, ara fa, que vaig fer-ho jo pel meu compte per regalar a la família i a l'entorn nostre, que el que jo volia és que la gent tingués un record, tot i que la Rosa no te n'oblides mai, era com tornar a recordar-la, no? I volia fer un record per la família. Però com que vaig fer-ho jo pel meu compte i això costa tot uns diners, dic, bueno, faré una mica més del compte i ja si em puc vendre alguns i recuperar la inversió. Va superar tot el que jo pensava, va ser un èxit sobre de qualsevol expectativa meva, i com que a més la gent em va animar, ho ha fet molt bé, amplia-lo una mica perquè quedava ben bé, era molt més petit que aquest. Vaig ampliar, vaig fer 30 pàgines més explicant més coses, tant bones com dolentes. Ho vaig fer corregir per un filòleg que tingués tot, que fos un llibre perfecte, tal com es mereixia ella. I bueno, vaig buscar una editorial i que me va publicar. I això està publicat des del novembre, està publicat ja a tot Catalunya. I bueno, he tingut la gran sort de que la Magda Oronich ja ha col·laborat, de que en Joan Pera, en Martí Gironell n'han parat a TV3, de que té una ressonància, una difusió que és el que jo volia, que l'homenatge de la Rosa arribés a tot arreu, i estic molt i molt content de com la gent està reaccionant amb una història com es mereixia la Rosa. La Rosa és la clau. Com ella va viure, evidentment mereixia que la gent ho sapigués, i la gent quan hi entra i veu el que es pot fer, tot i que estigui malalt o no, és una història que la gent hi entra perquè la Rosa era especial i de seguida s'entén. I si jo puc buscar un mèrit, és un demèrit que pot ser mèrit, que jo no sé escriure, jo no soc escriptor, no he estudiat mai, i per tant ho explico com ara. Estem parlant i al parlar-ho tan normal arriba molt més bé a la gent. Ja sé la història de la Rosa, que és impactant, i explicar-ho tan senzill ha fet que això conjuntament estigui tenint l'èxit que està tenint. De fet, quan jo ja estava acabant el llibre, el primer, vaig parlar amb el psicòleg que es va portar tota la família, que també explico el llibre, que a part de psicòleg, va passar la línia de psicòleg per ser amic personal, que ara encara es veiem cada mes, mes i mig, a fer el que fèiem, parlem, i li vaig dir, he escrit això, tu què et penses? Què en penses tu? O sigui, és un psicòleg, un psicooncòleg, que cada dia viu casos així, no? I em va dir que era extraordinari, em va dir, això és extraordinari, això pot ajudar a molta gent a entendre la malaltia, els malalts, a entendre per què em passa tot això, i sobretot, jo, en el meu cas, que ho vaig viure a un pam, la malaltia, els familiars poden entendre per què passen aquestes coses, i a més he tingut la col·laboració del psicòleg. I ara, d'aquí dues setmanes, faig una presentació a Roses amb la Fundació Roses contra el Càncer, que també l'han llegit la psicòloga de la Fundació i la presidenta, i diuen que això s'ha de marcar dintre dels malalts i de la família, perquè és una cosa que jo crec que ensenya a entendre. No, per desgràcia, el càncer i el dolor ningú te'l treu, però sí que t'ajuda a entendre i tot és més fàcil si entens el que passa amb la persona que tu estimes, l'entens més bé. La manera d'afrontar la vida, estiguis malalt,
o no estiguis malalt, has d'aprofitar un dia com avui, que fa sol. Has d'aprofitar a quedar, a fer el cafè amb una persona que hi puguis tenir una conversa. Has d'aprofitar qualsevol un dia que t'aixeques i no et fa mal res. És aprofitar la vida i aprofitar cada batec, com va fer ella, per viure. El que t'agrada, fer-ho, sempre dintre dels límits de la responsabilitat, de coses socials que has de fer per aprofitar la vida. Estiguis malalt, tinguis algú malalt o estiguis sa, és igual, viu la vida. També ella, una frase que deia sovint, diu, a vegades, perquè te'n donis compte de com és la vida, t'ha de passar una putada, no? I ella deia, a mi no em calia, jo ja sabia viure, a mi no em calia que em passés això. Però li va tocar. Bueno, tampoc no sé ben bé el per què. Jo les últimes setmanes, els últims dies de la Rosa a l'hospital, quan ja veia que era definitiu, que s'acabava, jo vaig pensar, això ho haig d'escriure. Jo tot això que ha fet la Rosa quan està malalta, ho haig d'escriure. Però van passar 3 anys. 3 anys fins que jo vaig tornar a estar situat, tot i que la Rosa va tenir temps, com que va ser una malaltia llarga, va tenir temps de despedir-se i deixar-nos a tots el camí una mica guiat quan ella no hi fos. Vaig necessitar 3 anys a estar situat, a que la cosa tornés a funcionar, a jo estar un altre cop bé per posar-ho a escriure i segurament a mi també m'ha ajudat, tot i que ja, jo crec que ja estava bé, a mi m'ha ajudat, però jo el que volia, estic bé perquè he fet l'homenatge que crec que la Rosa es mereixia. I ha sortit a més bé del que em pensava, la reacció de la gent ha estat superior al que jo pensava, estic content, i la Rosa, que va marxar com a persona, però que ja és com a estrella, jo crec que està contenta. La conclusió és que jo vaig tenir conjuntament una sort i una desgràcia, la sort de que la Rosa s'enamorés de mi i de poder-nos casar i estar junts, amb la desgràcia de que poc temps de conèixer-nos doncs, li van detectar el càncer, però que això, un cop ella no hi ha sent, m'ha servit per ser una millor persona i sóc, jo crec que els sentiments, inclús plorar, que també ho dic al llibre, plorar té molt mala fama, però jo crec que no és dolent. Plorar i tenir sentiments tan bons com dolents et fa millor com a persona, et fa créixer. I a mi l'experiència de la Rosa, quan vam estar junts, i després tornar a mirar totes les fotos, recordar un altre cop tot, per tornar a escriure el llibre, m'ha fet millor. I no a mi, sinó a les seves filles, a la seva família, a tothom que va estar en contacte amb ella, tots són millors gràcies a ella. Jo escrivia cartes als diaris, a les revistes, normalment en plan d'humor, inclús m'han publicat moltes a les revistes del Jueves, a les revistes que ja no hi són, inclús havia guanyat premis a la millor carta del mes, però en plan d'humor. Quan vaig fer aquest en plan seriós i ha tingut l'èxit que ha tingut, doncs hi gasto més temps a escriure, que m'agrada molt, no? Continuo escrivint cartes als diaris, revistes que m'han publicat forces, i he escrit un altre llibre, aquest totalment, les veuen reines, totalment humor, totalment, i que està a les editorials esperant, ja amb si alguna editorial el vol publicar, i tinc al cap el tercer, és una cosa que m'agrada molt, que em fa feliç, que a més a la gent del meu entorn diu que arribo, aquí he arribat a emocionar, i el segon que tinc a les editorials, que és humor, tothom diu que ha rigut tant, que és el que... Aquest volia emocionar, ho he aconseguit, aquest vull fer riure, i sembla que també, doncs sembla que se'm don bé dintre de la meva humilitat i els meus límits, estic, mira, per passar l'estona, hi ha gent que té el seu hobby, que és anar a caçar o anar a caminar, o... A mi m'agrada escriure, llegir i escriure, i m'hi passo moltes hores.